Temporades a les dècades dels 80, que ara ja fa molt d'anys, hòstia, la cosa era molt diferent al futbol que avui en dia. Entre altres coses, la gran rivalitat que hi havia a nivell futbolístic entre els pobles. Era una època també que els nivells de diversió, la gent, els entreteniments eren molt diferents avui en dia, i que un dels entreteniments que hi havia els caps de setmana era el futbol. I aquest futbol, hi havia molta rivalitat entre els pobles i la comarca, que era la categoria que jugàvem nosaltres. A més, tenia una cosa molt, molt interessant, era que pràcticament tota la plantilla ens coneixíem, proveníem tots del futbol base, tots havíem crescut junts en el mateix club i en el mateix equip, i a més de ser un equip de futbol, érem també una colla d'amics que sortíem junts, que anàvem a sopar junts, fins i tot després dels partits sempre anàvem junts als 600, i alguns dissabtes a la nit abans del partit també, al xic. I llavors, doncs, tot aquest ambient feia que els resultats i l'equip funcionessin molt bé. És una època, aquella dècada dels 80, jo a nivell personal la recordo amb una gran estima, no tan sols per l'esport i pel futbol, que sí, també, però sí, sobretot, per la colla d'amics que ens vam fer en aquells anys i que gairebé 30 anys després encara continuem amb el mateix grau d'amistat i encara continuem amb tota aquella gent, ara amb 40 llargs, anys llargs, continuem jugant a futbol encara amb els veterans i que, per tant, és un record inesborrable d'aquells anys 80. Però també recordo molt que hi havia moltíssima rivalitat amb la Guyana. Els partits que jugàvem tant a la Jonquera com a Guyana era bestial, la rivalitat que arribàvem a tenir i era xulo a dintre del camp i després a dintre del vestidor. A dintre del vestidor les dutxes eren un cachondeo total. Sí, pues bueno. Yo creo que tenemos muchas posibilidades y amamos a machacar. ¿Y usted, señor Melgar, qué opina? ¿Qué opina usted? ¿No partir? Machacarem. ¿Y en aquesta circunstància? Perquè el jugador més dur de la seva nacional, Joan Vilarrassa. Sí.
trencarà vostè? Quantes flames trencarà avui? Jo tenia i tinc fama de polèmic, però vull recalcar que he fet més de 200 gols per la Unió Esportiva de la Jonquera, per aquests gols. I no està demostrat que jo sigui el tio més guarro de la Jonquera, havent-hi Palomeres i Vilaltes. Va ser a partir de la temporada 85-86 que el nostre equip va fer un salt de qualitat. En aquella època es van integrar ja la plantilla en Lluís Ferrarons, en Jordi Sales, en Manel Melgar, en Castanyo, Miguel Ángel Castanyo, tota aquesta gent, amb els que quedàvem de l'equip anterior, però que encara érem els més joves, es va fer un salt de qualitat. I llavors, a partir de llavors, vam començar a lluitar ja per les primeres posicions, cosa que no havíem aconseguit mai fins a aquell moment. La temporada aquesta, recordo que en els 7 o 8 últims partits de Lliga, em sembla que els últims 17 partits de Lliga vam anar líders destacats, vam tenir una baixada a partir del mes de febrer, i aquella Lliga la vam perdre amb un o dos punts de diferència amb el Cabanes, que va ser el que va pujar a categoria. Aquell partit, aquella temporada que pràcticament havíem guanyat tots els partits, vam tenir una de les ensopegades més grosses que recordo i més tristes, que amb el colista, amb el Santa Llogaia, no havíem guanyat ni un partit i nosaltres anàvem líders destacats, ens va venir a guanyar els dos punts, que llavors hi havia, els dos punts a casa, una situació d'aquelles inexplicables. I llavors, doncs, aquell any vam quedar segons, no vam poder pujar i vam guanyar la Lliga. Llavors, el següent, vam tenir entrenador, en Josep Soler, i va ser aquesta que sí que la vam anar disputant tota la Lliga fins pràcticament al final. Teníem el partit que un dels partits decisius era contra el Roses, que es va haver de aplaçar o suspendre perquè havia plogut molt a tota la comarca, i va ser l'últim partit de Lliga, després de l'últim partit de Lliga, que vam haver de jugar aquest partit aplaçat. Vam haver de jugar el Díaz Pacheco a Roses. Nosaltres anàvem líders, guanyant o empatant aquell partit que quedàvem campions de Lliga, i no va ser així, vam quedar segons. El Roses, en aquell moment, nosaltres fins i tot teníem el gol a veraix a favor, en cas d'empat, i va ser, doncs, la primera vegada de la història que, en aquest cas, el club ens va concentrar en un hotel a Roses, al Nautilus, a la vigília del partit. L'any 88-89 recordo molt que van venir tot el dissabte a la tarda, dissabte nit, a fer una concentració a l'hotel Nautilus de Roses. Ens ho van passar aquí tots molt bé, van sopar, van fer una miqueta de festa. L'endemà ens jugàvem al campionat de Lliga amb el Roses, el Pacheco. Perdem 3-0. No diguis això, tio. Sempre que m'ho deixo el mateix, que el tio m'ho deixo. I vostè? 2-3. Ricardo, què? Empat. És què? Per qui serem a què? 1-0. I vostè, senyor Soler, entrenador? Guanyarem. Aquí és l'últim partit. Aquí és l'últim partit. Lluís! Els destrossarem! Home, jo així, fa el ballador. Què, nois, com està l'ànim? 3-0. Ai, gos! Ese pecho! Aquí veiem els germans Perrons. Hora de dinar. Va ser un partit, recordo, excepcional en el sentit de públic. Es havia acabat tota la Lliga a la comarca i faltava decidir el campió de grup del nostre grup. Hi havia 1.000 persones, el Díaz Pacheco. Ens vam marcar el primer gol molt tonto al començament. Llavors nosaltres recordo que va ser un penal claríssim que no li vam pitar, crec que era en Tomàs Márquez, i a partir d'aquí vam perdre el partit. Però tot i així, al quedar segons, vam tenir l'opció de pujar de categoria. Aquell any vam pujar a segona regional. I aquell any a segona regional, recordem també que la segona regional d'aquells anys no era la mateixa cara. Hi havia menys grups de segona regional,
Per tant, aquí valdria entre una primera i segona actual. I aquell any doncs, vam pujar a segona regional. Sí, com a anècdota d'aquest partit de Roses, recordo una falta que ens van xiular en contra, jo estava a la tanca, i el que va xutar la falta, una bola impressionant que em va impactar des de la cara i vaig caure a terra estès. I recordo com a anècdota doncs, aquesta sensació de quedar grogui a terra d'un gran pilotasso que vaig rebre a la cara. Hola, em dic Mariano Canet. Fa molts anys, quan devia tenir uns 22 anys, jugàvem a Vilanova i vam anar a jugar un cop a la Jonquera en un partit de futbol de tercera regional, si no recordo malament. I va haver una jugada molt curiosa perquè penso recordar que anàvem empatats o perdíem i era el gol de l'empat o així. És una jugada que em vaig quedar davant del porter i me'l vaig poder regatejar. Vaig llançar la pilota de cap a la porteria, jo ja estava mig celebrant el gol, quan de cop i volta un senyor del públic va sortir i va xutar la pilota cap a la banda, amb la qual bueno, tothom va començar a veure què passava, va haver-hi un merder, va haver-hi una mica de tangana, es va acabar el partit, i bueno, va ser una anècdota d'aquelles que realment no pots explicar-ho a la gent i bueno, va ser molt divertit, eren anys molt, molt macos. Que era la segona temporada que la Jonquera va pujar a segona regional. Recordo que vam anar pràcticament no primers, però vam lluitar per les primeres posicions durant tota la temporada. Vam lluitar molt per gol. Tota la temporada només vam perdre dos partits, el primer partit de Lliga i llavors vam perdre el camp del Borbol. Però vam aconseguir arribar a la penúltima jornada, celebrar l'ascens al camp del Vilabertran, que vam guanyar 1-5, i llavors vam lluitar pel campionat a l'últim partit de Lliga, amb el Portbou. El camp estava ple, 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 un dels dies més que jo he vist el camp de la Jonquera més ple, i vam començar marcant nosaltres, 1-0, i després quan faltaven 10 o 15 minuts el Portbou ens va empatar. Ells van quedar campions, no vam poder el campionat, però vam aconseguir l'ascens perquè el millor segon de tots els grups de Girona vam ser nosaltres i, consegüentment, vam aconseguir pujar a la segona regional per segona vegada de la història del Els companys que teníem, també en Quim Viernes i en mi, ens deien que érem els oriundos, els estrangers que tenia la Jonquera, perquè en aquella època només es permetia tenir dos estrangers per aquí. Vale, llavors jo em foco una allà a l'àrea, perquè segur que irà cap allà. Va, hòstia! Ja estic... Ja estic gravant. Estic gravant. Va, entra, sota! Què pitre! A veure, cuidant la vida per l'obispo. Hòstia, no hi ha bateria, nois. Bateria, diu aquí. No hi ha bateria, nois. Això s'està filmant. Hòstia, ara estic gravant i aquí sense mirar a tu. Acaba de sortir ara, home. Sí, tu grava, collons. Grava aquí. Per apretar el botó no quedis. Tu apreta, tot el que sigui, apreta. Mira per aquí, veurà la padrina, Cuando fuimos los mejores,
Los bares no se cerraban, cada noche en firme, a la hora señalada. Cuando fuimos los mejores, las camareras nos mostraban la mejor de sus sonrisas, en copas llenas de arrogancia. Cuando fuimos los mejores, cuando fuimos los mejores, cuando fuimos los mejores, nuestro otro yo nos acechaba. Mercaderes de deseos, habitantes de la nada. Cuando fuimos los mejores, dejamos de ser nosotros. Lo peor que llevas dentro se refugia en tu mirada. Cuando fuimos los mejores, fuimos los mejores. Cuando fuimos los mejores, podía comprar todo, incluso vuestras almas. Cuando fuimos los mejores y la vida no se pagaba en todas las esquinas, mi juventud se suicida. Cuando fuimos los mejores y la vida.